ja està bé. I ens anem a fer aquesta festa. Sabeu què és això? Sí. No, no és cap broma, no, que és veritat. Fem el que els nens o... Ara... De lletra ho fa. Sí, m'agrada. Molt bé. Ara obrirem aquest moll i ho posem. Bé, i ho pentinem. Això és el que fareu vosaltres ara. Aquí, el gosset aquest. Que no s'obri ni falti. Adrià. I a vegades no us passa que a l'estiu, que quan fa molta calor, tenim la xocolata als dits i també se'ns acaba desfent els dits? Però menjar. L'escalfor? Què es diu, nois? Gràcies. Però l'altre és que ens deixi la bossa. Hi haurem de deixar això fins l'any. Per què és un és bossa, perquè hi ha sucre. I el cacau, què es diu? Set. Bueno, set. Mastegueu, no engolliu només. Aquesta no té cacau. Ah, no té cacau. Per això no té... Per això de quin color és? De quin color és aquesta? Blanca. I si tingués cacau, com seria? Negra. Negra o marró? Depèn de la barreja. Sí. La patrulla canina. És la patrulla canina. Si els toquem, quedaran malament i no es podran acabar. Mareu, mireu, mireu, mireu com es fa. A veure... Ui! Ara, per ordre, va fer el mateix ordre. El mateix ordre? Sí. Com ho fem molt bé? Mare? Va, espera, que el pot... No, aquest és el... Ah, el meu de l'host. Aquest és el meu. Mira! Al costat de l'altre. Rubén, estigui amb el cas.